El pagament per mòbil de les zones d'estacionament regulat ha centrat la segona conferència de Viladecans dins l'Smart City Expo. El projecte es coneix com e-parking i funciona com a prova pilot. Les conclusions bàsiques que hem tret és que l'usuari ens reclama que l'abast d'aquesta aplicació no sigui només local. És a dir, que jo amb una única aplicació pugui anar a qualsevol municipi de l'entorn metropolità i fer-la servir per pagar la meva zona blava. Si posem l'exemple d'un comerç, doncs és molt fàcil d'entendre. Si jo vaig a un comerç i tinc una targeta del banc X, el fet que aquella botiga treballi amb el banc Y, doncs no impedeix que jo li pugui pagar amb la meva targeta. Això és el que estem obligant una mica a l'usuari ara i és el que creiem que ha de millorar. Aquesta aplicació va sorgir com un projecte del clúster 6M per desenvolupar solucions tecnològiques de mobilitat a la zona Delta. L'e-parking permet pagar el temps exacte d'aparcament i evita la necessitat de portar monedes o targeta per pagar. Aquestes dues característiques també es donen en les apps de pagament de zona blava que han presentat Igualada i Castelldefels en la mateixa sessió.